Ui! Ui, ui soc llauraora caballero. Però és el barxil? És de... Mireu, mireu quin coloret. Aquest però, xula. Però és una floricol. És una col morada. Ai, espera. Ai, en el microtot. Sí, microtot. És una varietat perduda, però que millor ho pot dir... És Bernardo, espera, que jo acabe. Estaràs enfangante. Bé, estem veient, en este cas, una col morada. És una de les varietats perdudes que hi ha. Esta parcel·la el que replega són varietats perdudes. I les que veiem avui són les que representen la part del calendari de l'hivern. Hortícoles n'hi ha al llarg de tot l'any i així les tenim representades igual que va canviant el calendari. Estes són les d'hivern i tenim en Sant Romà, cols, coses lletugues... Coses que ja no podem trobar en el camp normal, exactament. No? És un conveni que tenim en el centre d'investigació de Carcaixent. Ells es faciliten la llavor i en esta finca el que fem és cultivar-les perquè no es perguin i per ensenyar-les als llauradors de que hi ha unes altres varietats que poden ser molt bones per al consumidor. Perquè esta finca és una finca experimental, no? per als agricultors de l'Associació Valenciana d'Agricultors i podem dir que és referent a nivell europeu, no? Exacte. El que feu. Esta finca és una finca de transferència de tecnologia. Naix l'any 2011 dins de l'Associació Valenciana d'Agricultors a Basaja en tal d'aportar a l'agricultor informació. Informació tecnològica. Anem a pujar ja en este supervehicle, la plataforma mòbil. Espera, perdona, Bernardo, què t'ha tallat? Sí. Perquè així feu moltes visites, sobretot escolars, no? I travessen, recorren les vora 40 hectàrees que té la finca, pujats així, a esta plataforma, en hobby, que va en el tractor verd, per descobrir tot el que hi ha així. I m'estaves dient això, que era referent a nivell europeu. Sí, és una finca de transferència de tecnologia on podem veure representat tots els cultius de la Comunitat Valenciana. D'ahir, aquesta diversitat. Estem veient ara les hortícoles d'hivern que van canviant al llarg de tot el que és l'any. Pròximament plantarem les d'estiu i així no podem anar seguint-les durant tot l'any. Després tenim una sèrie de col·leccions tant de mandarins com de taronges, com de frutals, com de quequis, com d'advocats, com de kiwis, com de vinya, de vi, de vinificació. En definitiva, esta finca el que trata és d'ensenyar als agricultors i apropar-los aquesta informació agronòmica i tecnològica que no poden disposar en les seues parcel·les. Aquí mirar, no? Entenc pues, com van canviar les varietats, com afecta el clima, no? Per tindre més preparats o més coneixements per al seu camp. No? Exactament, i sobretot el comportament. De vegades es venen varietats que no són el que esperàvem i tenen un comportament diferent en els nostres camps. Així l'agricultor pot xafar el terreny i pot veure aquestes varietats si bé s'adapten a les seues zones. A part, podem veure mesures mediambientals, com és, per exemple, aquests carrers, les cobertes vegetals. I les plantes que veiem allà al llarg tenen una funció agronòmica molt important. Que veiem enmig, no?, de les fileres d'arbre. Exactament. Estem veient que aquestes plantes tenen una incidència en el que és l'estalvi d'aigua, en el que és el tractament d'herbicides, i són tècniques que estem introduint en els nostres cultius. Per allà ja veiem una altra cosa. Exacte. Així estem veient una col·lecció de frutals, de fruiters, i estem veient en quines fases se troben, perquè fruiters en tenim de tot l'any, des de primavera, des d'estiu i de la tardor. Per això estem veient que uns ja estan en fruit, altres estan en la flor i altres estan ja molt més desenvolupades. Les tècniques... Però és el mateix? Sí, és la mateixa varietat en distints peus. Això li configura que una fecha de recollida o altra. Dins de cada... Esteu fent com a microclimes. No com a microclimes, sinó les distintes varietats estan unificades en distints patrons per a veure el comportament, perquè en cada zona, tinguent en compte la seva climatologia, pues poden tindre una o altra varietat. I aquesta finca el que pretén és això, a través de projectes tant a nivell nacional com europeus, el que s'intenta és que l'agricultor puga dur-se a sa casa i ses innovacions. No és fàcil, però sí s'intenta. I que les puga palpar, aquesta col·lecció... Per exemple, així estem veient una col·lecció que està recentment plantat d'advocats. És un cultiu que pensem que pot ser important per a la Comunitat Valenciana i l'agricultor pot estar veient-los quin és el seu desenvolupament. I podem baixar a agafar i veure alguna... Exacte, exacte. Així ara trobem una varietat de temporada
que són les xislet i... Anem a baixar, que jo avui vull collir coses. Ja tinc la col esta, que és preciosa, eh? Pareix una flor, a que sí? Mireu, bueno, que xulada. Bueno, el seu nom ja ho... Sí, la flor i col, ja correcte. És una coliflor. I ara, taronxes, no? Taronxes? Bé, estem en plena temporada de lo que són el grup de les naves, eh? Vale. Naves, es donen naves, l'anelates, bar, fil, anem, xisle, anem. I perfectament podem... jo vull... Sí, mira, quina taronxa més bonica te vas a donar per a que la disfrutes. Ai, és una, la talla jo? És una varietat molt bona, en la que té un grau contingut en suc, en acidesc i graus brics, molt, molt, molt equilibrat. És una taronxa autènticament... que con... Que reunir, oh, quina oloreta, eh? Reunir si poguérem... Anem a fer aplegar l'olor a tots els televidents. I hem d'anar ja ràpid, ràpid, perquè voldríem veure la part més d'investigació, el laboratori i tota aquesta part tecnològica del reg i de com s'organitza tota aquesta finca. Anem a dir-li, Jovi, anem ràpidet! A veure si podem arribar. Sí, és important el tema de la tecnologia i així el tema del rec en la Comunitat Valenciana, que és tan important. Podem veure un dels cabeçals més moderns d'Europa, per les característiques que té per poder donar tot l'abonament a totes les parcel·les d'una manera molt més ampla i totalment informatitzat. Tenim sondes per a poder tindre una informació més real de en quines condicions es troba l'aigua. I, en definitiva, és un dels cabeçals de referència en Europa. Hem de pensar que n'hi ha més de 28 produccions així representades i no és fàcil poder acudir a totes elles i damunt portar-los el que és l'aigua i els adobs d'una manera tan optimitzada i tan general. Estem ja arribant a on diem, no?, la part tecnològica, la seu que té així a Basaja, l'Associació Valenciana d'Agricultors, i on dins ja estan fent tota aquesta part d'investigació. Sí. Portes tu la taronja i, de fet, també exacte. Estan. Així a la dreta estem veient una part molt important, que és el tema de la col·lecció de patrons. La mateixa varietat en 7 patrons diferents. Per veure comportaments, és molt important diferenciar aquests comportaments i que l'agricultor vega en primer plano i a nivell de camp quines són les seues característiques. La veritat és que és espectacular i jo crec que els xiquets... disfrutaran moltíssim. Anem, bueno, Bernardo? Les visites són de professionals, passen a l'any més de 10.000 agricultors. 10.000 agricultors? Sí, científics del món de la universitat, dels centres d'investigació i després també els més menuts. És important la pedagogia, que sàpien els xiquets d'on ve l'alimentació, una alimentació sana, nutritiva, i sobretot quin és el paper de l'agricultor en tal de servir d'alimentació i de cuidar del medi ambient. Per exemple, així estem veient unes plantes que són huespes. Aquestes plantes són molt importants per a que els insectes s'hospeden i puguen actuar després directament sobre els cultius. Ja entrem en la nau, així tot és el sistema de reg que tenen, veieu? Perquè, clar, aquesta finca també pretén ser una finca que siga sostenible, que tota l'aigua que sempre siga la necessària, i jo obric ja les portes, Bernardo? Sí, estem veient... Aquesta és la imatge que tenim dalt de com exacte. És tota la finca, però anem a descobrir ja només, Bernardo, la part del laboratori, del que es fa. Molt bé, doncs en aquests moments estem veient quin resultat han tingut aquestes varietats que a través de l'any avui ja estan bones per a recollir. I el que són els analistes, en aquest cas els tècnics del laboratori, estan veient ja quines són les seues característiques dins de tota la col·lecció de mandarines que tenim, el que són els graus brics, el que és el sucre, el que és l'acidesc i totes aquelles característiques per a poder-les diferenciar. Estan enmarcades en signes i en números a través d'uns còdics per a poder veure el resultat i traslladar-ho als agricultors. És importantíssim. Esto és transferència de tecnologia. En primer plano, en primera línia, i des d'ABA ASAJA, l'Associació Valenciana d'Agricultors, el que pretenem és aportar una informació directa a l'agricultor i que siga en temps real, que siga àgil i científicament que complisca les característiques que necessiten els agricultors. Doncs Bernardo, jo crec que queda demostradíssim el paper que feu, la importància, i enhorabona, de veritat, perquè la tecnologia ha d'anar acompanyada
en esa forma de treballar el camp, no? Tradicionalment. Des de Ava Sasa, o sigui, pensem en el futur, pensem en l'agricultura, però pensem que l'agricultor deu d'estar format tinguent la millor informació per a que pugui decidir què ha de fer i què no ha de fer. Doncs moltíssimes gràcies. I jo me quedé així per aprendre un poquet més. I m'enduc això, per sopar. Per supost. La Berta i jo estàvem comentant Issa Col o Floricol, no sé... O Floricol. Mora. Mora. Bona pinta. I enhorabona per tot el que feu. Sí.